pues vamos a proseguir Reprenem cerrar con nuestra per última tancar mesa aquesta última conversa, o per abordar la aquesta idea última conversa, la dramaturgia también la de dramatúrgia esta també d'aquesta jornada jornada era empezar era confrontándonos con començar nuestra confrontant-nos amb la una nostra realidad de realitat, sangre, de una horror, de realitat de muertes, sang, d'horror, de morts, para al mismo tiempo per intentar alhora sublevarnos intentar sublevar-nos reanudar como lo han hecho ellas dos, i reprendre, no solo com nuestro han fet pensamiento, elles sino dues, nuestros cuerpos, nuestras reprendre els emociones, nostres para pensaments, els seguir nostres creyendo cossos, en la les nostres posibilidad de cómo el emocions espacio per de la continuar cultura creient com nos puede l'espai de la transportar en cultura esos otros imaginarios. ens pot transportar a aquests altres Arrancamos imaginaris. esta jornada, os decía, como para nosotros Començàvem es aquesta esa jornada guía, es esa brújula amb en esos aquesta tiempos difíciles. guia, aquesta brúixola en temps Y difícils, sin que duda és Camí. ahora nos acompaña I ara esta, ens acompanya en esta última en conversación aquesta darrera conversa. a un gran pensador, Achille Mbembe, Tenim un gran pensador, que al menos Achille personalmente, Mbembe, claramente que es com a mínim mi luz personalment y la luz per de mi mucha és gente una en llum nuestros i tiempos una llum per a difíciles. moltes Un persones pensador en que èpoques nos da claves difícils, sobre un nuestra pensador que ens dona contemporaneidad, claus sobre que la nos nostra permite seguir contemporaneïtat, avanzando, que ens permet con lo cual seguir le agradezco avançant, i muchísimo li agraeixo que nos moltíssim acompañe que ens esta acompanyi noche. aquesta tarda Y aquí, la acompaña i Anne Proutot, l'acompanya que es Anne no Proutot, solo que nuestra no hermana és només la nostra en germana este proyecto, en ¿no? aquest Pero la que nos da projecte, también esa luz la que ens dona camusiana, també es la aquesta presidenta de la llum Sociedad camusiana, de és la Estudios Camusianos. presidenta de la Societat Con d'Estudis ellos Camusians. hemos estado en las vibraciones de Mónica y de Silvia. Estat en Con les ellos ahora nos vibracions de quedamos la en la luz Sílvia de sus palabras, i de la Mònica. que nos Ens guían quedem para amb la llum cerrar de les seves esta paraules jornada per en torno a lo que nos han enseñado tancar ellos, la aquesta necesidad jornada, de un oficio, per ese oficio que hablaba Camus. aquesta Sin necessitat duda d'un ellos ofici nos del que darán parlava más herramientas Camus, para i ells ens todas donaran y todos eines nosotros. Con per ellos os tots dejo. nosaltres. Us deixo amb Achille Mbembe i Anne Proutot. Voilà, bonsoir. Bona tarda, Bonsoir à tous. sentiu bé? Je suis très heureuse. Estic d'être molt là. J'ai contenta vraiment la de joie ser aquí, chaque estic année de molt contenta cada any de poder de cette lumière et de la richesse. gaudir d'aquesta llum, de la riquesa d'aquests intercanvis. Parlar aquesta tarda en companyia de l'Achille és un bonic regal. Al migdia ens hem conegut amb gran joia i aquesta tarda em sento una mica com les persones que esmentava l'Alfredo aquest matí, que havien rebut aquest regal, aquesta caixa blava, qui ouvre les regards, quoi, que qui obre les mirades, obre l'imaginari. I jo, gràcies a tots vosaltres, és una mica el que m'ha passat a mi. Així que gràcies. Je vais commencer par prendre la parole. Començaré parlant i el que m'han encarregat era molt bonic, és al voltant d'aquesta cita que la Sandra em va parlar, fer el treball d'home avui. I el que m'agradaria fer de manera simple és recontextualitzar aquesta cita que coneixem bé, que fem servir sovint, fer el seu treball d'home. Camus tenia un sentit de la fórmula, del gir, la genialitat de les imatges poètiques que colpegen els nostres imaginaris durant molt de temps. Aquesta cita es pronuncia diverses vegades a La Pesta i més endavant en un article de l'Express de 1955 que es diu justament La feina d'home. En la seva primera aparició a La Pesta, la referència pertany al cicle de la revolta on Camus, a partir d'aquesta constatació de l'absurd, vol construir en lloc del que podria ser una invitació a la mort o al menyspreu, a la resignació. No, Camus prefereix construir el que ell anomena regles de vida. Si la vida no té sentit, sí que té valor per Camus. I convida a la revolta encarnada sobretot pel famós doctor Rieu de La Pesta. En aquesta gran novel·la, els personatges ja no
són estranys entre si, estrangers, perquè lluiten contra totes les plagues. I tot i que la victòria sigui sempre incerta, la lluita és suficient per omplir el cor d'un home i suscitar el que Camus anomena la tendresa humana. En el context de la nostra existència temporal, en la seva finitud, amb tota la part de desconegut que conté davant del mal, sí, com podem viure i com fer aquesta feina d'home? La pesta és precisament una il·lustració d'això. En aquest relat al·legòric on la pesta representa el mal en el sentit de tot tipus d'opressió, Camus opta, i és original, per permetre diferents punts de vista. Crearà diferents personatges que tots hauran de fer front a aquest mal, a aquesta epidèmia, i que donaran un sentit particular a les seves vides a través d'aquesta lluita. Un periodista, un antic militant revolucionari, un capellà, un oficinista i, per descomptat, un metge, el doctor Rieu, que és el narrador anònim a l'inici d'aquesta crònica. Ell, el metge, és el que es comprometrà les seves forces en la lluita. És l'home que intenta anar sense embuts, tenir un compromís clar, dir les coses pel seu nom, i contribuirà al fet que quan es va identificar la pesta se li donés un nom. I justament al final del capítol 2, Rieu parla amb Tarrou i Rambert, el periodista vingut de París per investigar les condicions de vida dels àrabs, i justament Rambert, en aquest moment de la història, està qüestionant l'heroisme. Què és l'heroisme? I també qüestiona el fet de sacrificar-se per una idea. I Rieu li respon, i cito la pesta: "Té raó, Rambert, tens tota la raó, i per res del món no voldria desviar-te del que faràs, que em sembla correcte i bo." El que vol fer Rambert és marxar d'aquesta ciutat envaïda per la pesta per anar a reunir-se amb la dona que estima. Però, continua Rieu, jo t'he de dir que no es tracta d'heroisme en tot això, es tracta d'honestedat. És una idea que potser sembla irrisòria, però és l'única manera de lluitar contra la pesta, és a dir, lluitar-hi amb l'honestedat. Què és l'honestedat? Diu Rambert, de cop seriós. I Rieu li diu: "No sé el que és en general, però en el meu cas sé que consisteix en fer la meva feina." En aquest intercanvi, Camus torna cadascú a la seva condició. No es tracta de ser un heroi, sinó de fer la seva feina, el que pot semblar... és a dir, que cadascú faci la seva feina. Per Rieu li sembla difícil definir el que és la honestedat, però veiem que es basa en fer bé la seva feina. Per ell, assumir la seva feina de metge. Sabem, Rieu voldria disminuir aritmèticament el dolor. És una fórmula estranya, poc lírica, bastant racional, però al capdavall Rieu voldria que morissin el mínim de persones, dir a través d'això que la vida és sagrada. Voldria, per reprendre una fórmula camusiana bonica, salvar el cos. És veritat que dir salvar el cos avui, després del que hem escoltat aquest matí, té molt de sentit. També veiem que ressonen els altres. Fer la seva feina és fer-la per algú. Cal recordar les pàgines de l'agonia interminable del fill d'Othon per captar l'empatia de Rieu i la seva capacitat per estar proper als altres. Rieu no és un raonador, com diu Jacqueline Ladin-Valency, un gran especialista de Camus. És una espècie d'instint moral que l'impulsa a apartar-se del que estima per dedicar-se generosament a guarir o preservar el que es pot salvar de l'home. També es tracta de fer la seva feina d'home, unir les seves forces amb les dels altres. La pesta mostra una comunitat d'homes que progressivament
progressivament abandonen el seu egocentrisme per lluitar junts. La majoria d'ells ho intenta, fins i tot el capellà recalcitrant que acaba unint-se als comitès sanitaris. I, tot i que les conviccions siguin diferents, el doctor Rieu deixa de ser irònic i respecta aquest home a partir del moment en què el pare Paneloux s'implica. Enterrats tancats en un mateix espai, la ciutat tancada d'Oran acaba tancant-los en el mateix temps. Un detall important de la novel·la que és important, a l'inici de la novel·la sabem que és el 14 d'abril, el dia en què Rieu veu les rates, però molt aviat ja no es parla del calendari i els mesos habituals que es deixen de fer servir i es calcula el temps en setmanes, en temps de pesta, perquè comparteixen el mateix temps. És un temps comú a tots els habitants. Aquesta feina d'home es combina idealment amb una feina col·lectiva i la Sílvia parlava de la comunitat fa una estona. I fins i tot és deixar a mig camí les aspiracions personals, tot i que siguin legítimes. El periodista Rambert volia marxar de la ciutat no per por de la malaltia, sinó per reunir-se amb la dona que estimava. I a poc, després de moltes gestions, fa tot el que pot per marxar de la ciutat, però justament el moment en què podria marxar de la ciutat, quan és possible, s'adona, i cito a Rambert, que hi pot haver alguna cosa de vergonyós en ser feliç tot sol, i que el fet de marxar d'Oran, i cito, el molestaria per estimar o li impediria estimar a la dona que havia deixat enrere. La cerca de la felicitat és infinitament respectable, però l'autèntica felicitat no es pot experimentar sense una solidaritat activa en la lluita contra el mal. El que també ens ensenya aquesta gran novel·la és que per dur a terme aquesta lluita, per fer aquesta feina d'home, cal saber recórrer a reserves de vida, a les reserves d'amor, com us suggereix l'escena de bany entre Tarrou i Rieu, que existeix per celebrar la seva amistat. Sembla curiós veure a Tarrou que li diu a Rieu: sent amistat per mi i per celebrar aquesta amistat podem banyar-nos junts. I justament, després de banyar-se, d'haver-se descansat, poden continuar lluitant contra la pesta. Aquesta escena no és una cosa casual i Tarrou resumeix aquest pensament camusià, és a dir, que el temps reservat, aquest aprovisionament, no resta importància al temps reservat per la lluita. Al contrari, un home ha de lluitar per les víctimes. Però un home que lluita per les víctimes però no deixa d'estimar, quin sentit té? No s'ha de perdre de vista per què vivim i per què lluitem. I darrere aquesta escena de bany hi ha la relació amb el món, amb les plantes, amb el cel, amb el mar. Això és important per Camus. No és només un taló de fons, sinó que forma part de la nostra vida a la Terra, de les nostres lluites. Recordem com els paisatges en Camus, anar en aquests paisatges reaviven les nostres forces, com passa en el text Retorna't i passa. No citaré el fragment més famós, quan Camus parla d'aquest estiu invencible, però just abans hi ha aquesta cita. Però per evitar... Hi ha una llarga reivindicació de justícia que esgota l'amor que l'ha fet néixer. Per impedir que la justícia es marceixi, cal mantenir intacta una frescor, una font d'alegria, estimar el dia que s'escapa de la injustícia i tornar a la lluita, amb aquesta lluita conquerida. Això té molt a veure amb l'experiència de bany. El món i la seva bellesa no estan desconnectats de la lluita, sinó que formen part d'aquesta feina d'home. Es tracta de tenir els peus sobre la terra i conservar la lucidesa, com ho mostra el pròleg de la pesta, on
Mentre la multitud està contenta, el metge continua vigilant perquè sap que la pesta pot tornar a reaparèixer. Es tracta d'una victòria, però d'una victòria provisional sobre el mal, sobre la mort. I aquí també, per Camus, cal ser prudents. I fer la seva feina d'home és formar part d'una gran cadena d'éssers humans que ens precedeixen, que vindran després de nosaltres. Això fa que siguem humils i Camus va ser conscient a diferents moments i com va deixar clar en un recull de poemes que es diu La postérité du soleil, que va escriure en col·laboració amb René Char i que va ser publicada de manera pòstuma. És una cosa que va escriure, penso que s'ha escrit per les trobades. Altres, després de nosaltres, rebran en aquesta terra el primer sol, lluitaran, coneixeran l'amor i la mort. Un temps de vida adorable. El dol de la vida és adorable. Si poguéssim imaginar que la feina d'home estava reservada a una mena d'elit, cal esmentar un passatge, un fragment de la Pesta, que extén a tothom aquest concepte. I aquí veureu que posa en valor la feina manual. I cito la Pesta. El doctor va obrir la finestra i la fressa de la ciutat va entrar. D'un taller proper pujava un xiulet breu i repetitiu d'una serra mecànica. Rieu es va estremir. Era la certesa de la feina quotidiana. La resta era qüestió de cables i moviments insignificants. El més important era fer bé la seva feina. Aquest fragment ens remet a l'article de l'Express del 14 de maig del 55 titulat La feina d'home, que he esmentat en la meva introducció. I m'agradaria citar Paul Plaer les dues primeres frases. La casualitat de dos viatges em va permetre conèixer, amb algunes setmanes de diferència, a homes que estaven contents amb el que feien. Per estrany que pugui semblar, aquests homes eren francesos. Camus tenia molt d'humor. Camus, en aquest article, que és bastant curt, es troba o parla de la vida de joves arquitectes que treballaven després del terratrèmol d'Orléansville al setembre del 54 i d'un segon viatge que va fer on va conèixer arqueòlegs joves que feien excavacions a Argos. I Camus es va sentir molt commogut per aquests treballadors, per la seva vitalitat, pel seu entusiasme i va escriure això. Lluny de les nostres falses professions, de les nostres comunitats buides o destructiva, practiquen aquests joves un treball creador, una professió d'homes. I Camus deia, no és això, i té a veure amb les converses d'aquest matí, no té a veure això amb l'esforç d'una nació per aconseguir que la major quantitat possible dels seus ciutadans tinguin un sentiment de fer una feina veritable i de ser útils al lloc on es troben. Camus també sentia, per ell era important la companyonia que tenien aquests treballadors. És un terme que feia servir Camus i que ha pràcticament desaparegut avui. Es parla d'aquest terme de companyonia, de cos, un lloc de felicitat. I ell deia que això també es fonia amb el periodisme, havia treballat també amb tipògrafs, amb companys periodistes i també amb el teatre, que era un lloc de treball col·lectiu. I vaig acabant. Per Camus, la seva feina d'home, la seva, es confonia amb aquesta o s'unia a aquesta gran empresa de construir un llenguatge, com a ell li agradava de dir. Hi ha molt d'esforç aquí. Construir un llenguatge de ser i convertir-se en un artista és la denominació que Camus preferia, ser un artista. Era simple, senzill? No. I Camus mai va amagar els seus dubtes recurrents, malgrat aquest reconeixement que li venia de l'exterior. Com Camus va escriure a Albert Marquet,
faig els mateixos passos com a artista i com a home. Establia un vincle intrínsec entre la seva experiència humana i el producte de la seva escriptura. I en el pròleg de l'Envers et de l'Endroit del 58 expressa la seva recerca permanent per trobar, i m'agrada molt aquesta expressió, l'equilibri entre el que és i el que es diu. Una condició indispensable per Camus per descriure l'obra que somia. Em sembla que és una expressió que és un bon sinònim per l'expressió fer bé la seva feina d'home, amb tota la dificultat que això comporta, és a dir, un treball de Sísif, és a dir, sempre i sempre recomençar. I Camus deia respecte a Joyce, deia el que és commovedor de Joyce no és la seva obra, és el fet d'haver-la començat. I ho deia amb una gran admiració per l'esforç de creació abans de veure'n el resultat. De fet, Camus, i és commovedor, considerava poc temps abans de morir i, malgrat totes les obres que havia publicat, considerava que la seva obra no estava acabada, sinó que deia no he començat la meva obra. La meva obra encara no ha començat. Per tant, fer aquesta feina d'home és no complaure's, no lloar el que s'ha fet i buscar incansablement l'equilibri just, parlàvem d'ètica aquest matí, l'equilibri just entre el que som i el que fem. Moltes gràcies. Bé, m'agradaria donar les gràcies a tothom, aquells que ens han reunit aquí. Des d'aquest matí estic visquent un gran moment de respiració. Tinc la impressió no de tornar a néixer, però, com ho diria, tinc la impressió que hi ha quelcom que m'endú i que em sobrepassa. I he de dir que les intervencions d'aquest matí i totes les formes d'intel·ligència que s'han compartit amb nosaltres al voltant d'aquestes reflexions que s'han fet des que hem començat aquest dematí, tot això és una immensa celebració no només de l'esperit de l'ànima, sinó una manifestació del que en Camus anomenava fer la teva feina, fer la nostra feina d'éssers humans. I també he de dir que estic molt content d'haver-me trobat amb l'Anna. Tinc la impressió que ens coneixem des de fa molt de temps. És veritat que he llegit algunes de les teves obres i ahir al vespre tornava a llegir aquest article publicat a l'Express, Faire son métier d'homme, fer la feina d'humà, d'ésser humà, per parlar amb l'esperit dels nostres temps. I per tant, estic molt content que ens hagis dut al final d'aquesta jornada cap en Camus i cap al seu text, a la seva paraula. Hi ha una sèrie d'elements que tu has mencionat, aquesta invitació a la revolta, el rebuig de la resignació, el fet també que la victòria és incerta. No podem garantir-la. També hi ha el fet que a través d'aquesta feina interminable hi ha una certa forma del cor que
sorgeix i és el que ell anomena el Qui est cor, un caractérisé cor par d'home la- caracteritzat par la tendresse, per la tendresa mais aussi par l'amour du i monde. també caracteritzat per l'amor Et on peut del effectivement món, se l'amor poser per al cette món. question, I ens savoir podem plantejar qu'en aquesta est-il aujourd'hui qüestió, aquesta de pregunta, l'amour du monde. què hi ha actualment de Après avoir l'amor écouté del ce que món l'on a écouté després au courant de la journée. d'haver escoltat el que hem escoltat al llarg del dia. Je crois aussi També he de dir que crec que és molt important això que tu has subratllat i que té a veure amb l'esforç de creació. mais aussi pour nous autres qui I també venons de per ces parties nosaltres du que monde souvent venim d'aquesta part del món condamnés à la marge, condemnada a la marginació, cette question de puiser dans des réserves, aquesta qüestió concept que de trobem réserve de vie, en aquest bassin de concepte de reserva de vida, moment d'aquestes où- conques vitals, en un moment très nombreuses en forces què una sèrie de forces molt nombroses assécher justement ces réserves. s'han reunit, s'han conjurat per assecar, esgotar aquestes Et donc la reserves de question est de vida. savoir comment I la qüestió s'y prendre és de saber com Quel petit podem pas fer, quines avancer petites passes podem pour les reconstituer endegar en per permanence, reconstituir-les de manera permanent, pour trouver quelque part la force de per recommencer. trobar d'alguna manera la força Parce de que- tornar a començar. En tout cas, dans Perquè, en qualsevol certaines- cas, en els dans de països en què alguns de nosaltres vivim, rien n'est gagné. les coses no Tot és estan provisoire, il faut garantides, chaque fois- tot és provisional i cada vegada hem de tornar a Et donc, où començar, est-ce hem de qu'on ira recomençar. chercher ces- I on anirem a buscar aquestes reserves, aquestes forces de on va les vida? nourrir? Com les nodrirem? Et comment on va les mettre I com au service ens ho farem per posar-les al servei d'une chaîne vitale d'una cadena vital où les humains en què els font humans partie d'une formen communauté part large, d'una àmplia comunitat où on compte évidemment les ancêtres, mais aussi un ceux qui viendront territori en què après nous, mais comptem aussi els les avantpassats, els que animaux, vindran mais també aussi després de les nosaltres, plantes, també els animals, aussi també les l'eau, plantes, mais aussi també les l'aigua, també els arbres, arbres, etc., etc. le tout dans une I relation tot això symbiotique dins una relació simbiòtica qui permet justement que precisament de permet renouveler chaque fois que puguem l'ensemble de la création. renovar cada vegada el conjunt de la creació. Et donc, ce don de vie, je dirais, cette dette de I vie, précède, en aquest fait. deute de vida que ens I que precedeix existe. i que existeix, qu'on l'admette ou non, que ho je admetem o pense no, que tout cela penso que est tot això absolument important és pour tous del ceux qui tot aujourd'hui important per tots els cherchent qui avui convoquer le nom tracten de de Camus. convocar, ou a l'invoquer. de mencionar, d'invocar el nom de Et Camus. je pense que ce nom, I il penso reste que d'actualité. aquest Son nom actualité, continua sent elle est d'actualitat, aquesta actualitat de I la donc, persona, de l'escriptor, non pas en és réponse à ce que indefugible i tu as partagé avec indiscutible. nous, No com a resposta pel que tu c'est dans le has compartit prolongement amb nosaltres, de- sinó en el ces perllongament d'aquestes reflexions teves. j'aimerais juste à mon tour peut-être M'agradaria partager potser 4 ou 5 compartir points 4 o 5 que punts je n'aurai pas le temps de développer. que sens dubte no tindré temps de desenvolupar, si no ens quedaríem aquí fins demà al matí. Pourquoi pas? I per què no? Ha dit algú a la sala. Alors, le premier point porte justement sur I el primer le thème punt qui nous a réunis. té a Tu as veure essayé de amb el tema que remettre ens sur la table en reuneix partant avui d'une i que lecture has posat sobre la taula a partir d'una lectura molt acurada del text camusià. thématique de I és el c'est ça, tema repenser le monde. del món i de com el podem repensar. Il y a plusieurs manières, Diria évidemment, que, evidentment, de hi ha repenser diverses maneres de repensar el món. et sur cette base I a partir d'aquesta d'imaginer base quelle forme d'imaginar pourrait prendre quina forma podria aujourd'hui tenir actualment le métier d'humain, la professió d'ésser humà. c'est-à-dire
comme tu És l'as a bien dir, expliqué, com ho c'est-à-dire has explicat prou bé, l'interminable la labeur, interminable tasca d'hominisation. d'hominització. Hominisation de notre espèce Hominització de la nostra espècie en la seva relació amb els altres éssers Il y a vius. plusieurs manières. Crec que hi ha diferents maneres de Par fer-ho. exemple, il y Per a une exemple, manière hi ha una de manera repenser le monde de repensar el món à partir d'une position de a surplomb. partir d'una posició d'alçada. Alors la position de surplomb, Aquesta posició des elle présuppose d'un lloc elevat que pressuposa le monde nous appartient. que el món ens Elle pertany. présuppose que Pressuposa també ce monde, il est notre que propriété. aquest món ens pertany. Et qu'au fond, I les que, richesses en el qu'il fons, contient, les riqueses que ces conté, ressources, que contenen Tout cela aquests est à recursos, notre service. tot això està al nostre servei et nous pouvons en i disposer, que podem sans disposar-ne sense límits et que le prix à payer i que el pour preu en disposer a sans pagar limite, per disposar-ne sense ce prix límits, doit être payé par doncs quelqu'un d'autre, aquest pas par preu nous-mêmes. l'han de pagar uns altres i no nosaltres mateixos. Je crois que cette manière de repenser le monde, Crec que aquesta Elle est manera toujours de avec nous. repensar el món Elle a sempre été la avec tenim amb nous, nosaltres, ha elle estat aura amb au nosaltres i en el fons était la marque haurà essentielle estat la marca de notre fonamental modernité. de la nostra modernitat. Alors je voudrais suggérer qu'il y a une Aleshores manière de m'agradaria mencionar repenser que hi le ha monde una altra manera de manera pensar qui el món, de partirait, repensar-lo. de I és una forma l'expérience de que sorgiria, que partiria de ont l'experiència toujours été placés un dels peu que aux sempre limites han estat externes en els límits externs del món. et qui, à ce titre, ont subi peut-être I plus que són les unes autres, persones que probablement han patit més que de els manière altres o en qualsevol disproporcionée. cas de forma desproporcionada. la violence du monde. I han patit la violència del Parce món, que le monde, il est violent. perquè el món és violent. Il l'a été, il le reste. Ho ha estat i ho continua sent. Et on peut dire ici sans I exagération, podem dir aquí, sense Que- exagerar, quel a été le cas pendant des siècles com ha estat el cas al llarg de diversos segles de l'Àfrica. Et je pense que, relu d'un point de vue camusien, Penso que quan ho tornem a llegir sota el L'expérience prisma d'en africaine Camus, l'experiència africana permet de permet jeter sur le monde posar en et les el ressorts món de son fonctionnement une lumière crue. i en el seu la funcionament sorte que una llum crua, l'expérience de manera que palestinienne, aquesta on en a experiència parlé palestina, ce de matin, fet n'hem parlat al llarg de d'aquest la même dematí, manière, de justement, la que mateixa cette manera expérience que le fait en ce precisament début de aquesta experiència doncs, ho està fent en aquest començament de segle. Elle permet de porter sur le monde Això ens permet un jugement radical. d'emetre un judici radical sobre el món. Pourquoi? Per què? Parce que l'Afrique était un peu Doncs perquè el continent la pierre africà dont parle és l'Évangile. la pedra de què parla l'Evangeli. Celle-là qui fut rejetée par les Aquella que bâtisseurs. va ser llançada pels constructors, pels elle edificadors, permet pels creadors. Però d'imaginer les també contours permet de ce que imaginar pourrait être les une fronteres politique del que de la podria ser una résistance. política de la Camus resistència. parle de révolte. Camus parla de revolta, Une politique de la una política résilience, de le resiliència, fait d'avoir appris el fet à chaque d'haver fois recommencer. après que cada vegada cal Une tornar a politique començar una política de també l'espérance. de l'esperança. L'espérance, non pas du tout comme un L'esperança concept de abstrait, cap manera com un concepte abstracte, mais comme une sinó formidable com una et inexhaustive fantàstica énergie, energia celle-là qui en fait à la inesgotable, fois aquella une réserve de en puissance, fa una une reserva de puissance en potència, réserve. una potència en La reserva. définition même La de mateixa l'Afrique. definició Dans- de l'Àfrica al món. Tel étant le cas, je crois convoquer Jo le penso nom de Camus aujourd'hui Parlar, mencionar el Quelque nom part de accepter Camus de- avui és d'alguna manera acceptar si vous voulez prendre le risque el risc de
corre el risc de témoigner. de prestar testimoni. Je dis prendre le risque de témoigner Dic que en pensant à la corre Palestine. el risc de declarar, de testimoniar. De témoigner Jo dic pensant d'abord en en faveur Palestina, de ceux-là testimoniar en qui favor sous le poids de la d'aquells violence, que parfois aveugle a et vegades injuste, són víctimes de la violència cega i mais dont injusta les del món, puissances du monde i les potències ne mundials veulent entendre no volen Ni le sentir a cri, parlar ni del ni crit, les lamentations, ni dels pas même laments, celles des veuves ou des orphelins Ni ou des innocents. les lamentacions dels innocents, de les vídues o dels òrfans. En fait, De fet, non seulement elles ne veulent pas no entendre, només no ho volen sentir a parlar, elles se mobilisent sinó que ou elles mobilisent es tous les mobilitzen o prétextes, mobilitzen tots els trafiquent le pretextos, langage, trafiquen o mettent les mots manipulen sans el llenguatge, dessous, posen, capgiren les paraules i el seu sentit, tordent les images, manipulen també I au besoin aquestes utilitzen la imatges força i, si cal, utilitzen la brutalitat força i la brutalitat pour supprimer la vérité. per esborrar, per eliminar Pour nous la faire veritat, croire que ce que per nous fer-nos creure voyons que el que veiem n'existe pas. no existeix, Que ce que nous voyons, per c'est autre fer-nos chose creure que que el que veiem ce qui és se una altra cosa, és una cosa diferent del que està passant. Et donc on parlait aujourd'hui de I avui hem parlat des de mots la llengua, de les paraules que I qui menteixen i que maten, qui tuent évidemment des corps, que maten evidentment tuent persones, aussi, cossos i effectivement, la vérité. també que maten la veritat. Et donc cette affaire de guerre I en contre aquesta la vérité, qüestió de guerra contra Je la pense que veritat, doncs une jo affaire penso que dont se saisirait Camus s'il és était encore avec nous. un assumpte que Camus tractaria si estigués testimoniatge encara amb és nosaltres. Per què aquest testimoni és important? Doncs és important perquè en un context La raison en què instrumentale la raó instrumental tend à faire de tendeix la raison a fer de la substantive raó substantiva un simple outil de una destruction, simple eina de destrucció, témoigner peut être prestar considéré testimoni pot ser com la considerat forma com la ultime forma de última manifestation, de manifestació, sinon sinó de la de veritat, son esprit. si més no, del seu L'esprit de esperit, vérité. de l'esperit de veritat. Et je pense que I penso retrouver aujourd'hui que les avui chemins, per les avui sentiers. retrobar els camins en direction de cet esprit de vérité cap a aquest esperit de veritat, est une des doncs conditions penso que és una de les absolument condicions indispensables absolutament indefugibles l'habitabilité même de notre per planète. l'habitabilitat La reproducció del nostre de la planeta vida i la sur reproducció le long terme. de la vida a llarg termini. Je voudrais maintenant terminer També m'agradaria acabar avec deux ou trois autres la meva observations. intervenció amb dues o tres observacions bastant breus. Il m'a été donné la chance au cours des He dernières tingut années l'oportunitat al llarg dels darrers anys d'être impliqué dans des d'estar actions très implicat concrètes en unes accions molt concretes a l'Àfrica, qui visent à i l'objectiu d'aquestes relancer accions és de l'agenda démocratique sur rellançar le continent. l'agenda democràtica en el continent. L'agenda démocratique, c'est-à-dire Una agenda democràtica, és a dir, la formulation d'un projet la formulació d'un projecte qui aille au-delà de la démocratie que vagi électorale més enllà de la democràcia electoral, que vagi des procédures més enllà dels procediments et vers une démocratie i que vagi cap a una je te disais democràcia substantive et tu me substantiva, corrigeais i tu sans em le dire, corregies je disais sense dir-ho, substantielle. tu deies substancial. Par quoi tu m'as demandé I en qu'est-ce que aquest ça veut sentit dire. m'has demanat què vol dir. Oui. Et Sí, je te répondais aquesta distinció, quina és la en disant, diferència? I jo t'he une respost, démocratie qui una democràcia s'attaque consciemment, que méthodiquement et ataca délibérément deliberadament i conscientment à un ensemble de
el conjunt de les condicions materials sense les quals la vida és impossible. De l'eau potable, Aigua la potable, nourriture, el menjar, les vêtements, la roba, éducation, l'educació, un lopin de terre, un tros de terra, parole libre des femmes, una paraula lliure de les dones, un cercle d'atenció sanitària, etc. l'accès aux moyens d'existence. L'accés als mitjans, als medis En considération d'existència, du fait que considerant le prix de la vie el fet que el il est le preu même de la vida pour tous és el mateix per tothom et qu'une dette de vie i que un deute nous lie de les vida uns aux autres ens lliga els uns avant als même altres que nous naissions. fins i tot abans que j'ajoutais naixem. I jo afegia Une démocratie qui que una democràcia que a la question aborda du sens la qüestió del et des sentit significations. i dels significants, Une démocratie una democràcia qui réduit que l'écart redueix aquesta aujourd'hui distància planétaire planetària actualment les activités de entre les production activitats de des producció de les eines et les activités de i production les des activitats symboles. de producció dels símbols, Parce que perquè la torsion de la langue, la destruction de la aquesta raison, torsió o manipulació de la llengua, la destrucció de la raó que es manifesta en les atrocitats i els crims dont d'estat, certains ont été faits cas ce matin, tout cela, com s'ha à mencionat sa aquest base se dematí, trouve justement tot això cet éloignement, té en la seva base aquesta distància, aquest allunyament et entre la producció de les des eines symboles. i la producció dels símbols. Et enfin, une démocratie I finalment una qui democràcia s'attaque que à la grande question, afronta la gran qüestió d'aquest segle, c'est-à-dire és a dir, l'épuisement de la terre avec T l'esgotament majuscule, de la terra amb T et sa majúscula combustion. i la seva combustió o el seu escalfament. Tout cela qui remet en question justement Tot això qüestiona precisament possibilité pour les possibilitats existents per milions i mener milions là de où persones vivent une existence digne. de dur una existència digna. Et donc, I per tant, cette démocratie aquesta democràcia ouvrirait la voie à la grande réconciliation doncs té a du veure vivant. o els somnis dont de la l'humanitat reconciliació dels és éssers vius partie i la humanitat doncs en és relation un symbiotique actor important avec en le reste de la relació création. simbiòtica amb la resta Et je pense d'éssers que vius, ce serait là une façon, parce amb que la Camus resta de la était très creació. intéressé par En Camus l'avenir de la li démocratie interessava et de molt la el paix. futur de la Voilà une democràcia manière, també. à mon avis, I aquesta, de- al meu de parer, és una relire manera Camus de tornar a llegir à partir de ces régions Camus du monde a partir d'aquestes regions del món que massa auront sovint été condamnés hauran aux estat marges de ce même. condemnades Merci beaucoup. als marges d'aquest mateix món. Moltes gràcies. On a du temps encore. Si encara ens queda una mica de temps pel debat, jo precisament voldria tornar-te a donar la paraula. Tenim la sort de tenir-te aquí. Tu as passé beaucoup de temps ton existence à Has passat molt de temps a reflexionar, a escriure, a pensar, a repensar el món. Has estat professor també, has donat classes. ce que tu es en train de nous dire là. cette I el que ens journée, estàs il y a dient quelques és que années, avui, finalment, des de fa uns anys, el més important per en tu, tant que ton métier d'humain, com a ésser humà, est-ce que tu peux prolonger plus És- concrètement ce que tu fais? J'ai l'impression que tu es si tu pots j'aime beaucoup, j'écoute, allargar una j'aime mica écouter. el que Comment dius, tu es à l'écoute, el que fas. et comment M'agrada com estàs a l'escolta del món, l'appel à la démocratie, aquesta crida a la democràcia que fas. comment tu Jo et formes preguntaria un internet avec d'autres,
derrière ça, j'ai si l'impression que c'est tractes aussi de toi, representar-la en priorité à d'altres, i crec que per tu dones Et ça, prioritat a c'est l'educació en ça aquest fait sentit i que aquest és un aussi futur temps de cette possible, doncs aquest futur posant l'educació al capdavant. Oui, effectivement, parce que Sí, efectivament, pendant plusieurs années, durant avec d'autres, diversos on a anys été impliqués amb dans d'altres hem estat implicats cette tâche en aquesta absolument tasca importante absolutament important qu'est la critique. com és la crítica. Et parfois aussi la déconstruction. I a vegades també la deconstrucció. C'est une tâche absolument importante. És una parce que tasca absolutament important le moment que nous vivons, perquè el moment que estem vivint, qui est caractérisé quelque part par que es une caracteritza escalade per una technologique escalada sans précédent, tecnològica sense on n'a precedents, jamais vécu une telle mai période no hem viscut dans l'histoire de un l'humanité, període així en la història de la humanitat, la multiplication amb la multiplicació des artefacts, dels artefactes, de les eines, dels tentation programes, de aquesta tentació répondre de respondre à la grande question de a la gran l'intelligence. Qu'est-ce que qüestió de la l'intelligence? intel·ligència. Què és la intel·ligència? Par des moyens techniques. I això ho hem fet a través de mitjans tècnics, aquest solucionisme o aquestes solucions que sempre passen per la tècnica i les mutacions antropològiques que se'n desprenen, perquè el que assistim ara és a l'aparició d'una nova forma d'humans. No són els éssers humans del segle XVIII, del segle de les llums, etc. És una nova forma d'humanitat que està amb la seva bèstia, amb B majúscula. Et donc, une partie du caractère pervers de ce processus, aquest caràcter pervers d'aquest procés és de descerebrar molta gent. Et donc, I, per tant, réarmement aquesta tasca de rearmament del pensament i sobretot del pensament crític mitjançant el recurs a totes les formes de la intel·ligència, no només la intel·ligència racional o científica, sinó tot el que hem vist abans. Hi ha hagut aquest cant que de sobte hem escoltat aquí. A l'Àfrica haguéssim començat per això, haguéssim començat cantant, encara que l'hem tingut al final. Tota aquesta forma de la intel·ligència, aquest esforç és absolutament capital. Al mateix temps, per no estar aixafats per aquesta immensitat de la tasca, hi ha el sentiment de derrota que molts de nosaltres sentim quan veiem el caràcter increïblement gran de les destruccions que han tingut lloc, destrucció de les ciutats, aquest caràcter de les polítiques que s'estan implementant desconsiderades. Hem vist aquest dematí el que passa a la Mediterrània. Tot això, si ho entenem malament, pot empènyer-nos cap al derrotisme i com en aquestes condicions estem recreant les condicions d'un compromís. En aquest context africà, la idea ha estat d'establir aquesta fundació de la democràcia i posar-nos a l'escolta una vegada més de les comunitats en aquestes petites passes, invertint a llarg termini, pas a pas, en els llocs concrets on la gent
es posa dempeus, el que es tradueix per investigació oberta, això es tradueix per l'establiment de comunitats que aprenen. Abans hi havia un que sabia i que instruïa, que ensenyava als altres. I això, doncs, mitjançant la mobilització d'algunes d'aquestes tecnologies que poden servir en bona part també a l'alliberament. Per tant, aquest és aquest gir en què estic, aquest compromís que jo sento juntament amb d'altres, amb molts altres també. On l'écoutera encore. Sí, doncs us escoltaríem durant molt de temps, perquè realment és superinteressant. Enfin bon, je vais juste dire quelque chose de Simplement, concernant le rôle de l'intellectuel. quan el rol de l'intel·lectual, a mi em sembla que no t'agrada gaire aquesta apel·lació. M'ha agradat aquesta idea de tu saps o no, que tots aprenem. I aquest intel·lectual, aquest terme d'intel·lectual no és un terme que utilitzes i dius que preferies el terme de veilleur, de cuidador, de guardià. Jo el terme intel·lectual no l'he utilitzat. El terme guardià val a dir que he tingut una educació molt catòlica. A mi em van educar. Sí, guardià, o aquesta persona que vigila, aquest vigilant, oi? He tingut una educació als jesuïtes i bé, jo no anava gaire a missa, però alguna cosa m'ha quedat. I quan era petit, la meva àvia no sabia llegir, ella tampoc sabia escriure, mai no havia anat a escola. I als 10 o 12 anys em preguntava que m'assegués i que li llegís alguns fragments de la Bíblia o del Nou Testament en el seu idioma. I per tant, doncs, vaig tenir molta d'aquesta influència, us puc recitar moltes imatges, llocs geogràfics en aquesta educació una mica clàssica. I aquesta figura del vigilant té dos orígens. Hi ha aquest origen cristià, val a dir-ho. El vigilant és el que vetlla, que vigila, o en qualsevol cas que no dorm quan els altres doncs sí ho fan. I ell alerta quan veu que hi ha perills. I aquesta figura del guardià, del vigilant, està molt present en l'Evangeli segons Sant Joan. També hi ha la figura del adiví que ve de les cosmogonies africanes i aquell és el qui interroga el temps. Abans parlaves del temps. El temps és un objecte d'interrogació. I en el propi temps es revela el que vindrà, el que esperem, el que ha de venir i quines forces han de precipitar el seu adveniment. No hi ha tant el diví, el que endevina, desxifra el temps i també l'acceleració d'aquest procés d'esdeveniment. Posant aquestes dues coses conjuntament podem veure molt bé fins a quin punt aquestes dues figures convoquen diferents tipus d'intel·ligència. I això elimina aquesta noció d'intel·lectual, d'individu posseït per ell mateix en aquesta relació transcendental amb el coneixement, normalment un coneixement especialitzat que només ell deté i que redistribueix en funció de la seva autoritat i de la seva generositat. És la raó per la qual quan estem compromesos precisament en aquest projecte de revitalització de les reserves de vida, d'aquestes conques de vida, no és un concepte que sigui molt útil.
Crec que ja hem repensat el món i hem arreglat el món. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots dos. Je sais pas, peut-être si No sé, potser si a lo mejor quería el públic, decir algo. que els assistents tenen alguna pregunta o alguna observació. Penso que vous nous avez donné, en tout cas, al cap i a la fi ens heu des réserves donat prou pour alimenter reserves per nos vies alimentar les de ce nostres soir, vides et on espère pour després longtemps d'aquesta de puiser dans ballada i espero dans que cette durant molt de puissance temps puguem de l'espoir, agafar forces comme en on l'a aquesta, si bien dit, en aquesta conca à d'esperança, le besoin en finalement aquest pou d'esperança, de croire dans en cette aquest communauté fil i aquesta d'humains importància de pour creure en qu'ensemble, aquesta comunitat nous d'éssers puissions humans transcender perquè cette conjuntament violence du puguem monde, transcendir com on l'a dit, aquesta ce violència matin. del món com hem vist aquest dematí. Et dans cette idée I en d'espoir, aquesta idea on est aussi cette d'esperança année també dans l'année de val a dir que prix. aquest any Et, estem donc, en un any je de vous remercie à premis tous les i deux. us On va dono faire une les petite gràcies pause a et on va ambdós. rester Farem una breu avec, pausa i les després deux lauréats, la continuarem entrega de nuestros dos premios amb l'entrega dels en esta nostres idea de premis en aquesta de potencia de idea esperanza. de potència.